Toni Pla de Vall, especialista en recursos hídrics, màster en recursos hídrics. Bé, en Toni Pla de Vall ens vam conèixer a l'universitat. Ha plogut una mica, però és veritat que ens vam conèixer a l'universitat. Ell feia clàssiques, és un clàssic això, i escrivia poesia. I recordo que tenia molta traça escrivint. Quan vam deixar la universitat pensava que aquest serà un gran poeta èpic i resulta que es va passar la prosa. Però tot i així, doncs hem mantingut un cert contacte, també a través, tot s'ha de dir, també a través del seu fill, d'en Lleí, que ha sigut, com passa molts fills, no? Passen per davant de radicalitat dels pares, sovint, i això també fins a cert punt és d'agrair, sempre que no creï un conflicte familiar, no? I aleshores amb el fill hem reprès el contacte i a través del fill hem tornat a la relació humana. I s'ha de dir que vaig voler fer l'experiment amb la meva mare. Em va regalar un seguit de llibres, té Jordi, per tu, i un va dir, mare, per molts anys. I em va dir, oh, molt bé aquest noi, m'ha agradat molt això, I li vaig dir, i bé, tu, ja suposo que les iaies ja t'ho diuen que ets molt guapo, no? Doncs això. Com més va més. Doncs a través d'aquesta reconnexió, jo l'any passat ja li vaig oferir de venir aquí, però tenia un retir, això no és broma, no? Un retir per acabar un llibre. Però em diu l'any que ve segur que vindré i el teniu aquí. Aleshores, jo sempre demano, algú em diu, com és que convides escriptors? Doncs bé, perquè la feina de l'historiador és escriure també. Hi ha gent que voldria fer-se llegir i, no, i és molt difícil. O sigui que no se'n surten prou. A mi em sap greu perquè hi ha molt bons investigadors, tenim molt bons investigadors que escriuen molt malament. I és una llàstima, perquè una cosa és fer recerca, una cosa és trobar informació, una cosa és penjar la informació que trobes en una pàgina, en un web, i una altra és escriure. Aleshores, escriure es necessita doncs, una certa paciència, una certa pràctica, tenir uns certs recursos, unes certes habilitats, i això tampoc s'improvisa. Per això cada any mirem, jo miro que vingui un escriptor, si pot ser una mica reconegut, si pot ser que tingui un poema o un llibre publicat, perquè clar, si no, tothom s'hi veu en corno, i en Toni doncs, escriu molt, és un autor ja consolidat, ja no som estudiants, ja no és allò que diu estem fent les... No, és un autor consolidat, té una obra prou... Ara us llegiré, per exemple, doncs, entre els seus llibres té... entre les seves obres destacades diu ja els poemes Les noies de l'Hoste, Premi Amadeu Oller, l'any 83, aquell any de l'universitat, amb l'universitat, ja publicava poesia. L'assaig, la il·lustració a Vic, l'any 2000, és aquest. Per tant, ja passa de la poesia a l'assaig, és una mica com una mica seguint camins paral·lels. El dietari, la mentida original, un dietari. Les novel·les, la llissa bruta. Jo aquí no he arribat a la novel·la, jo l'assaig em va atrapar. Jo vaig dir, vull fer una novel·la històrica, vull documentar-me i continuo documentar-me 24, 34, 36 anys després continuo documentant-me. Massey Ferguson 35, que està bé perquè és un llibre de butxaca. I quan es fan llibres de butxaca ja vol dir que ja esperen vendre'n molts, i ràpid. Bé, no, després va com va, però la intenció de l'editor és farem un llibre de butxaca i tothom al metro podrà llegir. Terres de lloguer, Premi Pini Soler 2005, i Amat Piniella 2007, La papallona negra, això no té res a veure amb l'erotisme, no? Premi Carlemany 2008, El dia que vaig fer 8 anys, que és el llibre que vaig regalar-li a la mare i que li va encantar, i ara li he dit, nano, torna-me-la a regalar, que la mare m'ha fet venir ganes de llegir, i me l'ha portat. I aquest té el Premi Prudenci Bertrana 2014 i La clau anglesa, publicat el 2020.
Per tant, no estem parlant d'unes provatures, d'algú que fa pràctiques, comença a publicar i està il·lusionat per publicar, sinó que ja porta tota la vida dedicat a escriure, dedicat a supervisar-se, dedicat a corregir-se, dedicat a buscar informació i a publicar. Per tant, aquí veig algun, a veure on són els investigadors, algun investigador en potència, algun en potència, veig que els que no, els que han vingut i han marxat, no? Els que publiquen ja no hi són, però els, si d'aquí algú s'engresca, doncs, veig per exemple doncs, la Dolors, no? L'Isabel, Iori, no sé, home, mira qui tenim, en Rafel. En Rafel també acaba de publicar una novel·la, o sigui que quan tinguis 4 o 5 premis vindràs aquí a explicar els teus recursos. Eh? També acaba de publicar una novel·la i ara vull aprofitar per agrair-te en públic que parla de nosaltres, de com les nostres teories doncs, es van introduint a poc, no? Bé, doncs ell sempre li demano vine, parla de la teva experiència, de les pegues que trobes, de les dificultats, de com construeixes, què fas, com investigues, per veure si cada any anar portant un escriptor, al final algú queda marat de les tècniques literàries, de com millorar la prosa, de com millorar l'escriptura, no? I enganxar la gent a llegir. Perquè sovint ens passa que tenim moltes ganes, jo també ho entenc, que tinc tantes ganes de donar tanta informació que al final la informació acaba convertint-se en un pes per l'amenitat del discurs. I ara aquí fora, no sé qui m'ho deia, deia, hòstia, saps què deia? En Jordi Amat, que també és un amic de fa molts anys, em deia, en Sol de Vila, sempre ho deia, que es veu que anaven en Pierre Vilar, en Pierre Vilar ho deia, que l'anaven a escriure, escolti, què podem fer per ser bons historiadors? I els deia, escriviu bé. Escriviu bé. Doncs, Toni, espero que la teva experiència serveixi pels qui puguin acabar escrivint algun article, una petita recerca o un relat curt o una bona novel·la en un futur proper. Moltes gràcies per ser aquí i moltes gràcies per la feina feta. Moltes gràcies, Jordi, per la confiança, perquè, és clar, tu mateix ho has dit, ens vam conèixer quan teníem 20 anys. Hem més que doblat l'edat que llavors teníem. Per tant, és arriscat convidar algú que ja fa molt de temps que vas conèixer i que cadascú us ha fet la seva via. Però vaja, sí, està bé, així? Està bé. No, val més que no ho toqui, eh? Però vaja, com has dit tu, es va reprendre el contacte d'una manera... També havíem coincidit en algun escenari tipus Pi de les Tres Branques, ara recordo, etc. Bé, jo he de dir una cosa. De fet, tu, Jordi, ja l'has insinuada. Tot comença amb la paraula, i en aquest cas amb els versos que... De ben jovenet, doncs, vaig començar a escriure i que, per cert, Jordi, això no ho has dit, podem toca dir-ho a mi, que de vegades jo acarava amb els teus, perquè en aquell moment tu també et dedicaves al vers. O sigui que no és un mal començament per als que llavors ens hem dedicat a l'escriptura, perquè jo sóc dels que penso que la poesia, que vol dir aquest tracte directe que lliures cara a cara amb la paraula, la poesia segurament és el millor obrador de la llengua. És allà on tu pots matisar, afinar, escairar, passar el ribot com un bon ebenista, que és el fuster que fa moble, si pot ser fi i de bon gust. No? Què va passar llavors, com ja has dit, Jordi? Que després de temptejar el vers en una sèrie de composicions que ara gairebé no goso ni mirar-me, però que tinc tancades en una carpeta de color groc a casa, vaig tenir la temptació d'escriure, aquesta és la pura veritat, un llibre de contes. Era una època en què m'agradava molt la contística de Pere Calders, que ha estat citat no fa gaire aquí en aquesta sala.
També et mirava, i mireu que és un estil ben diferent, la contística de Quim Monzó, i vaig dir, mira, potser que em posi a escriure un llibre de contes. Però va passar una cosa. Quan ja en tenia un parell, dues històries molt diverses, de 10-15 pàgines, desembarca una tarda un amic de la universitat, que ja coneixes també tu Jordi, en Joan Maluquer, que em diu, contes, una novel·la has de fer. No veus, home, que la gent llegeix novel·les? La gent vol històries allargassades. I vaig pensar, sí, home. Aquell dia, aquest bon amic es va quedar a sopar, es va quedar a dormir i l'endemà ens vam dir adéu. Se'n va anar, però no se'n va anar del tot, perquè dins meu va retrunyir aquell comentari tan breu i tan, diguem-ne, impactant. Voleu saber que al cap d'un mes havia convertit aquells primers dos contes que eren per un suposat primer llibre en els dos primers capítols de la primera novel·la, que ara no duc aquí. O sigui que el comentari de l'amic, que llavors es va doblar d'editor, em va capgirar els plans. Mireu, jo us aviso, vigileu els amics que es poden presentar així de cop i volta a casa vostra. Bé, el cas és que llavors vaig seguir aquest tombant i després d'una novel·la em va venir una altra, em va venir una altra, em va venir una altra i encara em trobo aquí. Però si he de ser més exacte, ara puc dir-vos que ara mateix estic tancant, o gairebé ja he tancat, com reprenent aquell somni de fa 22-24 anys, el primer llibre de contes. És a dir, després de 6-7 novel·les, reposo de novel·la i ara he ordit un volum heterogeni, espero que a través de la llengua una mica unitari, en el maneig de la llengua vull dir, de contes o narracions breus. O sigui que al final em faré passar la meva. Ara, jo per què sóc aquí avui? De fet, ho ha dit en Jordi. Soc aquí per explicar-vos com de vegades els que ens dediquem a la ficció literària recorrem a la recerca, a la investigació. Clar, d'entrada dius, un novel·lista inventa a dojo i dojo i va fent i va fent i no ha d'anar a dedicar temps a remenar papers ni a parlar amb l'un i amb l'altre. Doncs mireu, jo em trobo que no he escrit cap obra sense abans haver parlat amb tothom. Aquest és el títol que em va ajudar a trobar justament en Jordi i que, si voleu, de manera sintètica, es podria resumir com a, doncs, quin és el pes de la documentació o la recerca en la preparació i execució d'una obra literària. Esclar, jo no m'he dedicat a la novel·la històrica. Es pot entendre que justament la tasca d'investigació és inherent a l'escriptor de novel·la històrica, perquè si vol basar l'argument i el que, jo què sé, sobre la guerra de successió o sobre els matiners o sobre... haurà d'escorcollar, haurà de llegir assaig historiogràfic i haurà de desempolsinar diversos papers. Clar, jo no m'he dedicat a la novel·la històrica, però tanmateix sí que escorcollo, em documento i m'informo. I jo crec que la culpa de tot plegat és que abans d'haver-me posat a escriure la primera novel·la, aquell primer llibre de contes frustrat, resulta que em vaig dedicar 10 anys, seqüela de la universitat, a escriure, és a dir, a investigar sobre el ressò del moviment de la il·lustració europea a Vic. Vic, capital de Bisbat, capital exuniversitària, perquè clar, Felip V també ens va arrasar la que teníem, una universitat literària i tal, i esclar, llavors em vaig dedicar 10 anys de la vida, alternant amb les classes de llatí i de grec, a anar doncs, forgant en lligalls i lligalls de documents en arxius i biblioteques de Catalunya, en tres o quatre
arxius de Vic, per començar, però de Barcelona, l'Arxiu Nacional també de Sant Cugat, d'Espanya, el pare Batllori em va dir, home, com que exhumes un jesuïta que com tots va ser expulsat per Carles III i doncs condemnat a l'exili ferrarès, tu has d'anar a l'Arxiu Històrico Nacional, bueno, de Madrid. I llavors no cal dir a Ferrara, o sigui que vaig passar-me 10 anys voltant, sovint amb la Xupluc i la companyia de la família, que és una tesi que vam fer entre tots plegats, els estius, clar, que és quan no teníem la tirania de les classes, no? I vinga, esclar, jo hi vaig trobar llavors un enjòlit, una fascinació, no? d'anar elaborant la genealogia de, en aquest cas, d'un personatge que és aquest, el Llucià Gallissà, segons el pare Batllori, l'home més llest de Catalunya i d'Espanya, un home que havia recalat a la Universitat de Cervera, al costat de Finestres, i que l'exili de l'abril del 1767 l'enxampa a la Seu d'Urgell. Allà l'escriptor Albert Villarón, que ara recordo arxiver en aquell moment, de la institució, em va dir, diu, el secretari de torn va deixar una anotació en el llibre que diu que tota la gent de la Seu plora la marxa forçada dels jesuïtes que els han acompanyat fins a un pont que gairebé no s'ho acaben de creure, que en una nit va ser un cop, es van presentar guàrdies a tots els col·legis i residències de jesuïtes i en una nit ho van fer de la manera més angoniosa possible. No? I vinga cap a Salou i cap a... I, mira, i els que van arribar vius, alguns es van morir, van acabar doncs fent-se un lloc a Ferrara. I vam tenir la sort que el Llucià Gallissà va poder tornar el 1798, després de 31 anys d'haver-ho deixat tot sense haver-se pogut acomiadar de la família, perquè va ser una cosa forçada, un exili, pot tornar a Vic. I llavors, justament, fa un tàndem de luxe amb el bisbe Francesc de Baianimola, originari de Tamarit de la Llitera, que és un tàndem de luxe perquè tots dos fan una aliança a favor de la cultura. Ell, el Llucià Gallissà, havia estat a Ferrara, era director de la Biblioteca Aerostea, un càrrec que no havien donat mai a cap estranger, però com que el van veure tan il·luminat, van dir per aquest home, que era un espanyol en aquell moment, i el bisbe Baian, que van, d'alguna manera, entre tots dos, van anar muntant les infraestructures culturals de Vic a cavall dels segles XVIII-XIX, com uns portaveus una mica tardaners de l'ideari de la il·lustració europea, perquè aquest bisbe, el Baianimola, era un bisbe il·lustrat, un éclairé, que deien a la manera francesa, i el Baianimola era un home que havia tornat de la Itàlia il·lustrada, amb 600 volums, Opera Omnia, edicions del segle XVII i XVII, curades per l'Erasme de Rotterdam i pels millors filòlegs d'Europa. Jo crec que en tot Catalunya no hi ha un fons d'autors clàssics grecollatins del XVII, XVII i XVIII, uns Homers, uns Ovidis, que gairebé has d'haver menjat el doble per poder-los... Jo vaig tenir l'honor, el plaer de poder catalogar tots aquests llibres i llavors fer l'estudi d'aquest parell de personatges. I aquest llibre és el resum, és una simplificació essencial de la tesi, que és més àmplia, i que mira, el bon amic Joan Maluquer va tenir el mirament de publicar-me, ara deu fer 22 anys. Esclar, us explico això, perquè llavors és quan em començo a escriure aquella aquella primera novel·la, i jo diria que l'enjòlit i la fascinació que m'havien procurat aquests 10 anys, gairebé 12, d'investigació, no van ser gens innocents. És a dir, a mi em va quedar com una mena de vici, com una mena de un modus operandi, una manera de fer, malgrat que llavors quan jo construeixo les novel·les jo no intento reproduir cap, ni em baso en cap fet de la nostra història, ni passat ni recent, sinó que
com ja ha dit algun crític, més aviat el que acabo fent és la crònica nua i descarnada de les brutals transformacions econòmiques i socials que ha patit la nostra pagesia en el decurs de dues generacions, que això vol dir en els darrers 50 anys. Veiem, la història de la meva família em condiciona de soc arrel, em dirigeix d'una manera imperativa, governa la meva literatura, perquè resulta que la meva família, a l'època que ens coneixem, Jordi, però no només amb en Jordi, sinó també amb en Biel, el triangle és aquest, avui. Resulta que jo vivia amb la meva família. Recordeu aquell famós començament de la tardor barcelonina, la novel·la del Francesc Pujols? Jo vivia en una masia de la muntanya catalana i la vaig cremar. Més tard diré per què la vaig cremar. Jo, fent una adaptació de dir, jo vivia o habitava amb la meva família una masoveria de la plana catalana, en aquest cas la Vigatana, i no la vaig haver de cremar, i la vaig haver d'abandonar. D'aquí una mica us explicaré per què. Doncs què ens va passar a casa? Que si no ens hagués passat això, potser cap de les novel·les no serien el que són. Doncs que érem masovers, per tant, érem pagesos que van patir la crisi dels anys 70-80 d'una manera molt dolorosa, i ens vam trobar que els propietaris de casa, que eren absentistes en el sentit que vivien a Barcelona, plaça Catalunya número 1, en el cor de Barcelona, el meu pare agafàvem el tren a l'estació de Trell Rodon i cada Tots Sants, que és quan passàvem comptes, el meu pare amb un manyoc de diners, que eren el resultat de totes les parts, perquè eren pagesos parcers, del blat, ordi, cibada, patates, el meu pare ja havia fet els comptes i, clar, no es feia pagament via targeta. Els duiem, després d'anar a missa a l'església de Santa Anna, ens paràvem, ens deixava triar uns postres, fèiem un dinar, ja tenien una senyora que els ajudava, a ell i a la senyora Madiroles, llavors es retirava la senyora i quedàvem els tres homes, ja em direu quin model, i passàvem comptes, fumant. Jo era un nen de 12-13, per cert, el propietari era coronel retirat i moltes vegades, només d'entrar en el pis, ja us dic, plaça de Catalunya número 1, pis 5è. M'ensenyava les armes que et guardava de la guerra. I em deia a mi una vegada, diu, dirigint un batalló, diu, des de darrere d'unes argelagues van disparar-me, em va entrar una bala per aquí i em va sortir per aquí. Com veus, encara sóc viu. Bé, llavors passàvem comptes i au, cap a casa i au. Què va passar? Que aquestes visites a Barcelona es van acabar, perquè un dia que vaig tornar a casa, després de la setmana de saltar d'aula en aula per allà a l'Autònoma, a casa em diu en Toni, s'ha presentat l'amo, que per cert anava amb un cotxe, a casa ni en teníem, i ens han dit que es volen vendre la finca. Ens podem acollir el dret de retracte, per tant tenim opció de compra, o si no, d'aquí un any, collir les darreres collites de cereals i patates i vendre els últims caps de bestiar i cap a... no ens hi vam poder acollir i per tant ens va tocar emprendre el camí, anava a dir, de l'exili, en aquest cas del desnonament involuntari. Per tant, llavors vam acabar recalant el poble, que és allà on encara vivim. Esclar, des de fora d'aquest món, del paisatge, que tu et llevaves i tot eren camps i boscos i el riu Gurri que zigzaguejava amb una palanca que l'atrevessàvem i ens les duia cap a la estació del tren i cap a l'escola unitària el Gurri, que era el nostre món, el paradís de la infantesa i l'adolescència, jo diria que clar, aquesta circumstància familiar va marcar l'orientació de les històries que d'una manera dissimulada, balada o no tant, acaba conformant la majoria de les meves històries. Aleshores, clar, la primera, clar,
aleshores, llavors hi he anat rumiant, no? Com és? Et calia parlar amb l'altre, parlar amb aquest i amb l'altre? Si al final no fas novel·la històrica, al final sí, novel·la que acaba tenint una dimensió social, no? Perquè és una mica això, la crònica de la desaparició d'una classe de pagesos que són els masovers, que havien estat abundants, vull dir, per un cada propietari rural poder hi havia 5 o 6 masovers, vull dir, i ara és una figura en extinció total, vull dir, queden pocs masovers. I com sabeu, els propietaris rurals que tenen l'avantatge de la propietat també han de fer molts esforços per mantenir la propietat, sovint doncs, optant per la reconversió econòmica, no? Convertint aquelles masoveries abandonades pels Pla de Vall o pels Vilbeny o pels no sé què, en restaurants, cases de colònies o fins i tot finques senceres en camps de golf. Una opció que a Taradell coneixem de prop perquè dues finques són avui un camp de golf i un camp de pitjampat, que és tot això, clar, forma part de la investigació, que és una mica un camp de golf de petita mesura. No? I aleshores, clar, jo m'he adonat que si... Clar, què ens passa quan volem escriure? La novel·la és un gènere molt obert. Pots parlar de molts universos, de molts posicionaments morals, de moltes realitats. Aleshores, clar, si al final cadascú de nosaltres sap una mica allò que ha viscut o ha llegit o li han explicat, però si tu vols posar en dansa un metge, un policia, un emprenedor, un turístic, un pagès que munta un camp de golf, tu què hi entens de tot això? I aleshores jo m'he procurat des de la primera obra que la lectura de cadascuna d'elles pugui resistir la mirada crítica de l'especialista de torn. És a dir, que un advocat, un psiquiatre, ho tinc anotat aquí, un mecànic, fixeu-vos quina variació, ho tenies marcat en negreta i la vaig treure i ara em fot això, a veure, ja sortirà, doncs no vol sortir, bueno, sobre la marxa ja anirà sortint. Que pugui resistir la lectura doncs, de l'especialista de torn. Aquesta és la història. I aleshores una altra cosa, que penso que la informació o la documentació forneix, quan és un vas comunicant doncs, de l'escriptura de ficció, forneix pel cap baix un parell de beneficis. O sigui, el detallisme, dona sempre un volum, un color, una plasticitat a l'escena que tu descrius. I per altra banda, clar, tot això opera a favor d'això que en diem la versemblança. I per tant, de la visualització, no? De les escenes una darrere l'altra, fins al punt que sovint a vegades hi ha escenes que són fílmiques. Una altra cosa és que llavors una productora vulgui fer una pel·lícula, però quan llegeixes a tu t'agrada amb tota l'aportació dels detalls, no? que sostenen l'escena i veure aquella escena. De fet, Mercè Rodoreda, crec que és el pròleg de Mirall Trencat, que diu que els detalls són el més important que hi ha en una novel·la. Perquè és veritat que arrosseguem ja dos, gairebé tres mil·lennis de tradició literària aquí, si ens agafem l'èpica mesopotàmica i la grega, no? Tot s'ha dit, però seguir escrivint i alhora poder connotar una obra doncs, amb un color, amb un timbre, no cal dir que el maneig concret de la llengua hi té un pes fonamental, els que ens hem dedicat això a la filologia que ens hi hem dedicat, doncs ho tenim més que clar, no? Que bàsicament la literatura és llengua. Parlem del que parlem.
L'assumpte és una excusa. El que ens agrada és jugar, manejar, torturar la llengua, si convé. Això és el que ens interessa. Oh, però si parles d'això, potser ens agrada més. D'acord, potser et farà més pessigolles, però els que tenim aquesta formació filològica fa el fet que ens pesa molt la llengua, no? I entenem la literatura com un artefacte. Una obra s'ha de sostenir constructivament, i és clar. I quins són els maons que utilitzem? Doncs són les paraules. Hem de saber-les, hem de mirar de saber-les dominar. No? Aleshores, dit això, jo res, ara tampoc no em vull allargar més del conte, però resulta que la meva investigació ha pres, ben mirat, si ho rumio bé, ha pres una mena de... ha pres com dos camins, no? Per una banda, he parlat amb persones vinculades a successos reals, perquè moltes novel·les parteixen d'un succés real, des d'un crim de sang real del Solsonès, com ja us comentaré, fins a això, fins a la construcció doncs, d'un camp de golf, i amb especialistes de torn, especialistes sobre diversos camps en els quals jo no, dels quals jo no em puc dir res, perquè no en sóc especialista. Uns exemples. Clar, a més a més, poder-te entrevistar amb personatges molt propers, és a dir, amb testimonis directes o indirectes, si pot ser directes, d'aquests successos, tornen la recerca molt bategant, molt vibrant, molt epidèrmica. Això és el que em va passar, per exemple, quan vaig voler novel·lar el triple crim del cas Montrebeta, que per cert, a la temporada passada, la sèrie Crims del senyor Carles Porta, en versió radiofònica, en aquest cas hi vaig poder participar, perquè van saber que jo n'havia fet el punt de partida d'aquesta novel·la. No? La gent em deia, que treballes el cas de Tor? No, el cas de Tor ja el treballo un altre, que estava més amunt. No, el cas Montrebeta és el cas d'un senyor, Vicenç Mosella, que mata per la mateixa raó, ja veureu que era un home obcecat, obsessionat, per la mateixa raó, el 8 de desembre de 1973, al restaurant Hostal Nou de Llobera, Llobera és un dissemblant rural a tocada del Solsonès, com Maia, per exemple, en relació a Vic, a Boca de Canó, s'amaga un any al bosc i no l'enganxen fins al cap d'un any. O sigui, ell mata un llenyataire que, segons la seva opinió, li estava tallant arbres d'un bosc que no li pertanyia. Legalment li pertanyia. Si busqueu això, el capítol aquest, el van titular Montrebeta, la finca dels tres crims. Veureu que allà parla tothom. També em van demanar si volia dir-hi la meva, no? Bueno, encantat de participar-hi. Passa que de moment, sembla que de moment no tindrà versió televisiva perquè els va costar molt. Em van dir, si no podem acabar de fer tota l'hora, podrem llegir fragments de la novel·la? Em va dir un periodista de l'equip del Porta, no? que es va desplaçar fins a Taradell. Dic, endavant les atxes, si em fareu propaganda. No va caldre, ho van acabar omplint. Perquè va ser un doble crim que va dividir, diguem-ne, el varal de Llobera, no? Perquè és el cas d'un pagès que, de fet, es creia que era amo absolut de tota una finca, Montrebeta, quan, de fet, el seu germà n'era cohereu. N'era cohereu. El seu germà es va vendre la meitat de la finca a un llenyataire, que va ser la futura víctima, així mai no l'hagués comprada, però el germà el va amenaçar dient que no, que era el meu germà, que digui el que vulgui, que no. És un senyor que no sabia llegir i sempre esgrimia un suposat contracte, bueno, devia ser un contracte, pel qual ell deia que allà deia que ell era l'hereu, però ell no sabia llegir, però que l'avi li havia dit que ell era l'hereu, perquè era el gran. Doncs no l'era. Bé, el germà fa el que fa i propicia la tragèdia. Però el cas és que després d'un any d'estar amagat al bosc, de rebre la visita de la seva senyora, la qual va quedar, perquè estava amagat en una bauma,
No, no, vaig pensar, això és novel·lesc. Va quedar prenyada d'un noi que no coneixeria mai, el pare, perquè el pare sempre va ser un fugitiu. Perquè com acaba la història? Doncs acaba que la Guàrdia Civil ni podia entrar al famós bosc, era un hivern de molta boira, mentrestant se n'anaven a matar, llavors hi havia la Guàrdia Civil, el Solsonès, que no havia arribat al... Se n'anaven a passar l'estona amb el cosí de sang de l'assassí, que em va rebre i em va dir, bueno, parlaré amb tu de tot el que vulguis, perquè ja m'ha dit l'alcalde, perquè va ser a través de l'alcalde de l'època, que tu no ets un periodista que vol tornar a obrir la ferida, sinó que senzillament vols informar-te sobre l'episodi de sang i que tu em vols fer una obra de ficció, no? Bé. Doncs em va dir, diu, parlarem fins que no arribi el meu net. El meu net arribarà a la una. Tenim una hora. Va, aquesta mena d'investigació sempre té aquest angèlit que és una aventura, no? Diu, perquè esclar, festeja amb una montraveta i no vull que vagi dient que l'avi es vendeix, fa safareig sobre... I sí, sí, a la una, una i cinc vam sentir el ronc del motor d'un cotxe i l'avi va dir, Pep, el que hem acordat, eh? Va arribar el noi, em va mirar i... Bueno, així és què, doncs ja ens veurem un altre dia, eh? Bueno, ja vaig marxar, jo ja tenia la informació. Bueno, algunes cases no em van obrir la porta, que es pensaven que anava doncs, a tafanejar. De fet, sí que anava a tafanejar, però no, jo no volia fer safareig, perquè, bueno, de fet, llavors, amb el temps ha acabat sent el capítol d'un programa com aquest de crims, no? Bé, el cas és que vam mantenir, mai, amb l'editor mai no vam dir que es tractava del cas Montraveta. Tot amb tot, l'alcalde de Solsona, la capital del Solsonès, el senyor Ramon Llumà, aquell home independentista de debò, que per la Festa Major, com sabeu, tenia sempre la bandera espanyola a rentar, juntament amb un altre alcalde, el de Navès, tots es deien Ramon, Ramon Llumà i Ramon Clotet. Un dia també em van citar en un restaurant de Gargallà, que és dins el terme de Navès, i em van explicar com feien la caça del senglar, del porfer, que deien ells. Perquè com que jo volia recrear una mica també aquest paisatge del Solsonès, i perquè era caçador, naturalment, l'arma aquesta del crim és una arma que no s'ha trobat. O sigui, va matar a boca de canó aquest senyor i mai no s'ha trobat l'arma. No he acabat de dir una cosa. Al cap de 15 anys, quan torna de Carabanchel, després de complir condemna, torna a matar el 88, 89. Però llavors no mata un segon home, en mata dos. El nou propietari, perquè el primer ja no hi era, i un operari, que llavors en el judici va dir, en aquest cas va ser més fàcil perquè es va anar a amagar en una fonda de Lleida, i és que els diaris de l'època deien el senyor Montraveta, bueno, el senyor Vicenç Mosella ha tornat a matar després de... Per la mateixa raó, no sé si... A cop calent hi ha molta gent que mata un cop, però matar dues vegades, en aquest cas, bueno, llavors ja es va decidir que aquest senyor ja no sortiria més de la presó perquè mataria una altra vegada. Ell creia que li havien fet una gran ofensa. I vivien l'error, com en la tragèdia grega, que l'error, la hamartia, era l'esca del pecat. Vull dir, l'error humà era font de desgràcia segura. Això és un tema sofoclear. Doncs mira, la tragèdia moderna allobera. El Solsonès. Clar, és que va arribar a matar tres homes en dos moments diferents. Jo només en la novel·la aprofito la primera part perquè estructuralment no em va interessar. Més aviat vaig orientar una mica el pathos en l'odi que de fet es tenien entre els dos germans perquè es veu que de menuts davant del foc a terra més d'una vegada l'un i l'altre havien agafat un buscall i se l'havien rebatut pel cos, un buscall encès, que aquest cosí de sang amb qui vaig parlar, és que això m'ho va explicar ell. Vaig dir, hòstia, això és un capítol, dos germans que van, bueno, que són el d'allò, el Caïm i l'Abel, no? Vull dir que, o la Teucles i el Polinicis, de la tragèdia grega. O sigui, llavors ja t'informes de tantes coses que llavors dius, has de fer... has de fer tria i veiem tu que és el que t'interessa més per l'argument, no? Doncs això us deia. Vaig poder parlar amb aquest cosí
de sang, que era el jutge de pau, que per això els havia anat a descompartir quan es fotien cops de buscar. Jo els conec de petits, em deia. Vaig parlar amb aquests alcaldes caçadors, un d'ells, el Ramon Llumà, company de cacera del Porfe del senyor Mosella, l'assassí. I encara vaig parlar amb l'alcalde que m'havia obert la porta del jutge de pau en un reservat de Solsona, que ell aquell dia tenia reunió al Consell Comarcal de Solsona, va dir, ens trobarem una hora abans, ens vam trobar en una pizzeria, va demanar per anar al reservat, i en aquell reservat ell m'anava explicant coses de com havia anat, però quan venia el cambrer callava. Quan se n'anava, tornava a xerrar. Dius que hem de ser discrets. De pel·lícula, de pel·lícula. Bueno, aquesta feina té un punt, té un caient detectivesc que t'ajuda a arrapar-te, no?, aquests aspectes pintorescos de la novel·la, que llavors tu utilitzes els que utilitzes, no cal ni dir-ho. Doncs aquest és un cas que em va anar bé per manegar l'argument d'aquesta primera novel·la, que amb l'editor vam dir, a darrere no posarem, o sigui, jo vaig ser l'anti-Carles Porta. Bueno, Carles Porta és periodista i segurament és el que li pertoca, no? Jo no vaig atrevir-me, com que vaig veure tot aquell varal dividit, que alguns em deien, ara te n'aniràs a passejar, perquè clar, jo sempre m'acompanyava d'aquesta llibreta, jo vaig fer treball de camp, i aquí tinc les dates i tot, de quan hi anava, tinc descripcions del mas, en la mesura del possible, recreo el mas, en estat de semiruïna, mig desballestat, amb una ermita darrere, l'ermita Santa Maria de Montraveta, és un espai inhòspit. Em deien, aniràs allà? Diu, des de que ja va passar tot això, nosaltres és que ni anar a buscar bolets no hi hem anat. Dic, bueno, jo hi aniré a passejar. I bueno, jo m'anava amarant del paisatge, anava sentint la piuladissa dels ocells, pensava, mira, ancestres d'aquests devien ser testimonis de... O, per exemple, en aquella entrevista que vaig fer amb els dos advocats, això m'agradarà llegir-vos-ho, amb els dos caçadors, els dos alcaldes, jo els vaig arribar a dir, perquè tenia en mente, a veure si ho trobo, tenia en mente de situar un capítol àlgid en temps d'hivern, per Nadal. I els feia preguntes com aquesta. Clar, jo no he estat mai caçador, ni de guatlla ni de conill, i menys de porfer, que ara és molt necessari, ser caçador de porfer, perquè ja sabeu que ens estan baixant. Mira, el Raül Garriguesait, ara un autor de moda, en fi, l'actual director del Casa dels Clàssics, justament la seva darrera novel·la aprofita el fenomen aquest, no?, de la irrupció de ramats de senglar a Barcelona, no a Solsona o a Vic o a Girona. Jo els demanava coses com, caceu sols en colla? En colla. Hora de sortida, a Punta d'Alba, a la sortida de missa de 6. O sigui, aquests caçadors de Llobera i de Solsona, un jove Ramon Llumà, abans que no fos alcalde, es llevaven d'hora a d'hora perquè a les 6 havien d'anar a missa primer. Com trieu les parades? Bueno, seguint els rastres que deixen els porcs fers. Caceu en neu? Sí, perquè encara va millor, perquè hi queden gravades les petges dels animals. Vaig dir, calla, ja va bé, nevarà. En aquest capítol ha de caure molta neu. Bueno, en fi, perquè a mi m'anava bé llavors de fer una descripció sobre el fred. Com ho fas per donar la sensació que realment fa fred, no? Perquè si hi ha neu, la gent quan llegeix no pot pensar que és en una platja. Els escriptors ens passa això, que hem de crear la sensació de... I quants trets engegueu quan ja es presenta? Home, un parell, un de sol, és fiar-se massa, no? Bueno, jo m'anava fent la meva... I on apunteu? Jo què coi sé? Quan veus un Tudó dius... Bueno, clar, el Tudó... Home, diu, el coll i l'espatlla. Això ho tinc escrit aquí.
I a quina distància dispareu? A uns 20 o 25 metres i des d'una posició una mica elevada. Quan fem les parades, perquè es van repartir, ja sé que a vegades hi ha accidents, perquè un caçador mata l'altre. Hi ha un moviment pensant-se que és l'animal i disparen el company. I com el tragineu fins al cotxe? Penjat en unes barres. Clar, com que a mi m'interessava fer com una descripció de tot el procés, sense que ho semblés, perquè jo no volia escriure un manual de cinegètica, de com es caça, tot i que a la universitat havíem traduït amb el professor, l'enyorat professor Quartero, el cinegètic de Xenofont, que explica com a l'antiga Grècia doncs caçaven la llebre, per exemple. I un trimestre ens va tocar traduir Xenofont. I com el trigineu? L'espelleu i l'escorxeu el mateix dia? Jo feia les meves preguntes. Sí, sí, perquè l'endemà tindria el cos massa enterc, van dir. I què? I us el partiu a parts iguals? Diu sí. I cadascú se'l menja a casa seva. Abans però, ara no, però era habitual celebrar un dinar o un sopar amb tota la colla, amb tota la família, en alguna fonda o l'hostal que ens el preparaven, etc. Ah, i el cap de la bèstia, del porfè, és per al caçador que l'ha matat, si no hi renuncia. Bueno, jo de tota aquesta informació ja no recordo ben bé què vaig aprofitar. No podem dir, clar, jo sempre dic, si no hagués fet això, jo estic segur que no hauria operat d'aquesta manera. El meu modus operandi davant de la decisió d'escriure una novel·la crec que no hauria estat ben igual. En fi, la qüestió és que jo a vegades he dit que m'ho passo tan o més bé demanant i xafardejant i escrivint, parlant amb un i l'altre, que no pas pròpiament escrivint. No és ben bé així, també m'ho passo molt bé. Però la primera part, dius, mira, si no sortís la novel·la ja m'ho he passat bé. Ja m'ho he passat bé, no? Que en el fons és de distreure'ns. La vida és llarga i a vegades dolorosa, i llavors hem d'aprofitar el que... I bé, no us vull pas cansar gaire més. Una vegada també em vaig desplaçar. Encara soc a aquesta part en què parlo amb persones vinculades directament als fets. Em vaig desplaçar amb la família també, a Vilallonga de Ter, al varal de l'Abella, que és un punt elevat. Va ser un dia que també s'aprofita, no? Era un dia de final de juliol, per entrevistar-me amb un pagès ramader, Xavier Pastoret, a qui, segons la crònica del 9-9, o sigui, la papallona negra arrenca gràcies a la lectura d'una crònica del 9-9, que és el bisetmanari d'Osona i el Ripollès, que allà ja a Osona gairebé doncs arriba a totes les cases, no? Que és un pagès que estava molt enfadat perquè quatre vedells dels que tenia a muntanya a pasturar havien tornat a la finca sense el cròtel, aquella placa identificativa, perquè potser, refregant-se en el tronc d'una alzina, l'havien perdut. Doncs, en aplicació d'una llei europea, com que aquest senyor no va poder demostrar que eren seus, que qui sap, mireu si era ridícul, que qui sap aquest bestiar, quina malura o quin... es va trobar en l'obligació de sacrificar-los. I un matí concret es van presentar els veterinaris del Departament d'Agricultura, ara en diuen un nom molt llarg, tan llarg gairebé com aquesta conferència, els Mossos d'Esquadra, perquè clar, hi va haver un rebombori previ en què els pagesos van dir, Xavier, tranquil, que hi serem tots. A veure si aquests... Clar, no van poder fer res. I amb unes injeccions letals van sacrificar quatre vedells ufanosos de carns. 6.000 euros. Això el 2007. 6.000 euros perduts. I vaig dir, mira, ja tinc un capítol, perquè tenia la intenció de començar una nova novel·la, un capítol d'indignació, no?, d'un pagès que ha de sacrificar per culpa de l'absurditat d'una llei europea, aquesta Europa, tan idíl·lica que se'ns ha volgut presentar sovint i que ara ja veiem que és un cau com tots els altres caus. I a mi m'anava bé perquè llavors
davant la frustració, doncs, opten per engegar un negoci de turisme rural. No? Doncs el vam anar a veure i em va explicar com havia anat. I esclar, llavors jo vaig poder engiponar un capítol amb un component alt, diguem-ne, de detallisme, que la gent em deia, hòstia, sembla que hi eres. Bueno, no hi era, però gairebé. Gairebé. I en el fons, veiem, jo era algú que havia hagut d'abandonar el món de pagès, a contracor. I d'alguna manera, en cada novel·la, d'alguna manera, intento, no diré venjar-me, perquè això és difícil, no? Malament rai, però sí de reivindicar la figura dels nostres veritables herois, que són la gent de la Terra, que és d'on venim tots, encara que molts els foti vergonya dir que aquest és un pagès. Per l'amor de Déu, el teu avi també ho era. Tu renegues de la sang, de la família? No farem pas un cafè. Vull dir, hem de deixar les coses clares. A mi m'ha passat molt. O sigui, ja us dic, la història de la meva família segur que ha determinat de manera imperativa l'orientació de les meves ficcions. En aquest sentit, jo no en tinc gaires dubtes. I bé, i un darrer exemple, llavors ja passo a la segona part, que ja miraré de fer-la ràpida, que és ja parlar amb especialistes amb noms i cognoms que un dia et fan un forat a la seva agenda i els pots anar a veure al despatx o al consultori. No? Doncs bé, doncs la darrera novel·la, de la qual no duc cap exemplar perquè no en tenia, però totes aquestes obres, si us interessa, les podeu trobar, perquè en Jordi molt amablement va dir, home, porta alguns exemplars que si algú li interessa, doncs, de la clau anglesa, que és l'última obra, s'ha eixugat l'edició i no em queda cap. Però no sé què pensen, Haurien de reeditar-la, jo diria. Bé, doncs també vaig fer un treball de camp, en aquest cas personant-me a una fonda, la fonda de Montclar, l'única fonda que hi ha, és un poble, us recomano aquesta petita vila que es troba entre Casserres i Montmajor, al Baix Berguedà, un poble aixecat, 25 cases justes, dalt d'un turó gairebé cilíndric, amb una plaça central. El primer capítol comença amb aquesta descripció, i una fonda que pot presumir d'haver estat el primer establiment del Berguedà a servir pèsols negres. Allà jo els vaig provar per primera vegada gràcies a un informador de luxe, el bon amic Joan Toneu, que ens coneixem, professor, bueno, catedràtic de literatura catalana de l'Institut Guillem de Berguedà, que és on jo m'estreno de professor, que ell ha estat, i molts d'aquests personatges me n'ha indicat l'existència, doncs, aquest bon amic, amb qui encara doncs, conservem i ens veiem tant com podem. I en aquesta fonda hi vam anar, a banda de provar, de tastar els famosos, perquè llavors ara tot el Berguedà t'ofereixen pèsols negres, però fa 50 anys l'Àngels de la fonda de Montclar va ser la primera dona, aquella procedent de la vall a l'ermita de Sant Lleí. El meu fill no es diu com es diu per cap d'això, sinó perquè... Bueno, la Vall d'Ora, cony, venia de la Vall d'Ora, allà on diuen que el Guifré el Pelós va ser ferit de mort, llavors el van acabar arrossegant a l'altra banda i el rei de... Doncs, sinó perquè aquell dia a dinar hi havia el protagonista central del que havia de ser la nova novel·la, que era un senyor que havia estat desheretat per una raó inconeguda, desconeguda, de la casa pairal del Lluçanès, el nom de la qual no diré, conservarem l'anonimat, que aquest senyor encara és viu. Tots els models se m'han anat morint. A vegades es morien al cap d'un mes. El pagès que va matar tantes vegades va morir al cap d'un mes a la presó psiquiàtrica de Fontcalent a Alacant, després de presentar-la a l'Ajuntament de Solsona, perquè l'alcalde va dir, home, ja que salves el paisatge, jo ja et preparo una presentació aquí. A més, era company meu.
tots se m'han anat morint, però aquest encara no. Doncs aquest senyor havia hagut de reinventar-se a la comarca del costat, però vivia o mal vivia en una caseta de paletes, saps d'aquestes on els paletes guarden, casetes prefabricades, i guarden les eines? Doncs s'havia arreglat una caseta i allà hi matava, i al costat hi tenia un taller mecànic perquè era molt traçut i tant arreglava cotxes com tractors. I aquesta caseta estava situada en una punta d'un camp d'una casa veïna, el propietari de la qual li deixava estar perquè si un cotxe o un tractor seu s'avariava ja tenia el mecànic a tocar. Doncs jo vaig poder veure, clar, aquí gairebé anava d'espia jo, ja no de detectiu, sinó gairebé d'espia. Jo pensava, segons com fas una malifeta, perquè estàs observant un home que s'ha de convertir en protagonista de... Que passes, clar, llavors tu canvies els noms i sempre amagues la identitat, no? I la segona part, vaig veure el seu tarannà, era un home que quan se li deia, he vist la teva dona al mercat, el teu fill, diu, jo? Diu, jo no m'he casat mai, jo no tinc cap dona, jo no tinc cap fill. O sigui, negava la seva realitat familiar. La negava, sempre. Mai es ficava de peus a la galleda. Era molt coherent. Vivien una mentida que li devia anar bé. Però llavors hi va haver una segona part, que és que aquest amic em truca i em diu, Toni, escolta, diu, et truco en relació al senyor que ja vas veure a la Font de Montclar. Diu, saps, va tenir un accident manejant una bombona mentre operava allà arreglant un tractor d'allò, tu, i el tenim a la Vall d'Hebron, a la unitat de cremats, amb un 40% de... Diu, si vols, podem anar a veure què ha quedat. Dic, ostres, ja vaig a rendir que el propietari no ens vegi, per què no diu? I sí, a mi em va anar molt bé perquè, malgrat que tot gairebé era cremat, vaig poder veure com ho tenia organitzat. Vaig veure la vivenda per dintre. Aquella caseta havia quedat escorxada, fumada, i semblava que també fèiem encara la malifeta més grossa, no? Però, vaig tirar unes fotografies, perquè això no ho he dit, a vegades també he tirat fotografies, i de vegades amb les fotografies a casa va molt bé que ja sembla que vegis l'escena i ja no et costa tant passejar-hi els personatges, no? I bé, aquests exemples que us dic, doncs, com a exemple de com he anat a entrevistar-me o he anat a visitar testimonis directes o directíssims o no tan directes. I en la segona part, que ja serà el final, és que per tal de reforçar amb tants detalls com fos possible la versemblança d'algunes escenes, d'una novel·la que en principi és pura inventiva, perquè com us dic, a mi sempre m'ha anat molt bé de poder escriure-les anant de bracet, no? D'això que en diem la investigació. Doncs res, això, una seqüència d'especialistes de sectors professionals desvinculats d'aquests episodis reals que m'han aportat informació bàsica o capital. M'ha anat molt bé llavors per sustentar això que us dic, la mirada crítica, circumspecta, no?, del professional de torn, perquè llavors tu puguis anar pel carrer tranquil, sense la por que un lector massa informat no et pugui retreure una escletxa d'inversemblança. Tu, escolta, que això no s'ho pot treure ningú. Sí, sempre he tingut aquesta mena d'idea que no hi pot haver això, cap llacuna d'inversemblança, que ha de poder suportar la mirada de l'advocat, del psiquiatre, del mecànic, del jutge, del policia, que enteneu? Res. He anat a torbar representants, no cal dir, pagesos i ramaders, biòlegs, jo penso que en Pere també m'hauria pogut informar, però en aquest cas a Taradell en teníem un a mà, ja, ara us el citaré, del món del dret, del món de la medicina, del món de la cinegètica, del món del turisme rural, del món i del món de la mecànica. Molt ràpid.
Pel que fa al món de l'agricultura i la ramaderia, jo he acabat empipant dos pagesos ramaders, cunyats entre si, en aquest cas, de Maia i de Can Llatenes, tots dos membres destacats del Sindicat Unió de Pagesos, responsables de tracturades sorolloses a la plana de Vic, quan s'han hagut de fer sentir, que dius, ostres, hem trobat una tracturada. Paciència, ells segur que tenen raó, arribarem tard a la feina. Però paciència, i si convé, i si se'ls para el tractor, els ajudarem a empènyer el tractor. Doncs aquests senyors, a mi m'han anat molt bé perquè m'han informat, per exemple, m'han aportat dades, ja les hauria pogut trobar, però esclar, amb ells també, no sé, dades sobre el despoblament rural, sobre el nombre de negocis de turisme rural, que en només 15 anys a Catalunya, doncs, 2.000 pagesos es van veure en cor de fer una inversió, subvenció o no, convertint una antiga pallissa en un parell d'habitatges. Doncs jo he anat a trobar gent que m'ha explicat traves de l'administració, el tempo, és a dir, quant de temps hi han invertit, etcètera, etcètera, no? O, per exemple, un d'aquests pagesos, Josep Alsina, que en el seu currículum pot presumir d'haver estat el protagonista de la primera entrevista que el naixent setmanari, el 9-9, l'abril del 1978, ell va ser el primer entrevistat. O sigui, el 9-9 no entrevista un alcalde, no entrevista un metge, no entrevista un jutge, entrevista un pagès. Això ja diu alguna cosa, eh? Que m'ensenyen les seves naus modernes de vaques de llet, perquè a casa havien viscut amb 4 porcs i 4 vaques, unes quantes més, però clar, nosaltres ja en vam haver de marxar i en canvi ell s'ha mantingut ferm. Ara s'ha jubilat perquè ja li ha arribat l'edat, no? Del camp de la biologia, en parlàvem aquest matí amb en Pere, jo havia tingut un informador de luxe en el malaurat Jaume Senyer i Pons, el naturalista de Taradell, érem amics, nascuts el mateix any, que fa un any, lamentablement, va morir, amb 61 anys, que potser coneixereu per aquell fabulós programa Bèsties de TV3, amb unes imatges, jo penso que és, Pere, ho saps millor, penso que havíeu col·laborat, que penso que va acabar obrant, jo diria que el millor arxiu de fauna dels Països Catalans. Un home que, segon de carrera, va abandonar la carrera perquè els professors no li explicaven res. En canvi, quan anava amb el seu pare a caçar bolets, veia que aprenia coses i es va llançar a l'aventura i la llàstima és que la mort li va venir una mica massa aviat. Doncs a mi m'havia informat, a mi m'interessava, Jaume li deia, tinc un personatge que s'ha mort, o que l'han matat i que es troba al mig d'uns esbarzers. Què trigaran els voltors a trobar-lo i a fer la seva feina? Deia, Toni, no corris tant. Abans dels voltors, i això ja t'anirà bé, s'han de presentar corbs i garses que li pessigaran les parts toves. Llavis, narius, ulls, i llavors, cridats per la iridescència del plomatge, aquests voltors que ja faran cercles, tot plegat diran, ara ens toca a nosaltres. I si encara ho vols allargar, que llavors ja no em va convenir, diu, llavors ha d'arribar, s'ha de presentar un trencalós, que agafaran l'ossera i l'ossada i se l'enduran a dalt d'un penya-segat i la... O, Jaume, què et pot trigar un gos a començar a devorar el seu propietari si resulta que el propietari mor al mateix estatge i aquell gos no té ningú que li doni de menjar, perquè això està basat en un fet real que vaig conèixer a la plana. Diu, home, Toni, això depèn de la mida del gos. Diu, però tard o d'hora li arribarà a devorar. Bé, li demanava coses com aquestes. Del món del dret, molt agraït en aquest moment per les informacions que m'havia portat el que va ser primer alcalde de la nova era democràtica, el senyor Ramon Montanyà. Com veieu, aquí els alcaldes van de Ramon en Ramon. Un gran independentista, l'home que crea l'Associació Catalana de Municipis,
L'home que diu coses que poder... Vic, la capital de la Catalunya catalana, si no ho recordeu, bueno, que fa una mica de... perquè havien obtingut uns resultats els partits suposadament independentistes, parlo dels anys 90, eh? Però que és un home que és de Prat de Lluçanès, afincat a Vic, bueno, que és un pintor, és pintor. Jo vaig tenir cura del seu perfil biogràfic quan va voler fer un llibre, per tant, hi havia una relació. I llavors jo, quan tenia un dubte sobre contractes de parceria, jo l'anava a veure, Modus a perdre, quan sortia la novel·la de Torn, li regalava dedicada a dedicat un exemplar, no? Doncs el senyor Ramon Montanyà també m'ha dit allò. Del camp de la medicina vaig acabar empipant dos metges, un traumatòleg, perquè en un capítol un personatge, un dels germans, ventava un buscai contra el germà, i segons com, bueno, no us explico si va rebre el germà o va rebre un tercer. I m'interessava perquè en un personatge, doncs a resultes de la d'allò, havia acabat tenint problemes, havia acabat tenint un traumatisme cranial sever i havia tingut problemes de parla, de moviment i de memòria. Ja us avanço que no és el germà el que rep una altra persona. Era la tercera persona que no havia de ser en el moment de l'escenari. I aquest senyor, Llorenç Guillemet, em va rebre un dia entre classe i classe, em va fer un forat. Gràcies a una amiga, assistent social, m'ha dit: el doctor Guillemet t'atendrà. Un home del Ripollès, que treballava a l'Hospital General de Vic. Però la segona cita amb un personatge del món de la medicina va ser amb el metge psiquiatre Francesc Xavier Arrufat, aleshores cap de salut mental de l'Hospital Universitari de Vic, que ara he llegit també que ha acabat de director mèdic de l'Institut Pere Mata, us ho dic per la proximitat, un home molt, molt consistent en el seu camp, que el vaig anar a visitar, també em va fer un forat i em va anar molt bé perquè un personatge de Terres de Lloguer, del qual ara aquí no, un personatge que és un senyor que no volia anar-se'n del mas malgrat que li queia al damunt i que finalment uns nebots el van acabar d'arrossegar per tancar-lo en una residència de Porreig, on el vaig anar a veure. A mi m'interessava que em fes una mica un esquema del que se'n diu el clúster, és a dir, el paisatge, el dibuix dels trastorns mentals possibles que tots nosaltres, qui més qui menys, pot acabar tenint al llarg de la vida. I em va fer una divisió A, B i C, els rars o extravagants, paranoide, esquizoide o esquizotípic, en B, els teatrals o histriònics, i llavors el C, em va fer 3, A, B, C, són els ansiosos. Esclar, els que poder coneixem més són els paranoides i esquizoides, no? Que a mi, doncs, em va servir aquesta conversa, no només per a vegades anar pel carrer i a vegades fixar-me en moviments, i perquè em va dir, diu, veus aquells que a vegades caminen així? Diu, aquell... Em va anar bé això per dibuixar el trastorn mental d'un dels pagesos i sobretot una evolució lògica, és a dir, un empitjorament lògic de la malaltia, no? Bueno, em va dir, diu, ja m'agrada parlar amb tu perquè ja has vist que tota la gent que tinc aquí fora no estan tan bé. No, jo ja li vaig dir, Paco, perquè li deia un Paco, dic, no vinc per mi, vinc per un personatge, però ja sé on ets si un dia m'hi trobo. No, va bé, perquè vés a saber, un dia poder, ens va bé. No? I el personatge feia classes a la universitat, un senyor que s'explicava molt bé. I també em va anar bé, aquest senyor el vaig explotar doblement, per poder entomar o dibuixar l'aparició i evolució d'un quadre depressiu exogen que imputava a un masover a la mateixa novel·la. No? Un quadre que començava amb una tristesa profunda perquè havia estat desnonat, passava l'alcoholisme, a la violència domèstica, el dia en què va aixecar la mà, una primera mà, a la seva dona. El primer dia no va caure, el segon dia va caure la mà, això que ara en diem la violència domèstica, i amb la possibilitat d'un suïcidi final. Doncs vaig pensar, bueno, si vols dibuixar un personatge d'aquest tipus, hauràs de fer-lo transitar, perquè clar, si tu no t'hi has trobat,
o creus que no t'hi has trobat, com t'ho fas, no? I bé, vaig acabant. Bueno, el camp de la cinegètica, això ja ho he explicat, que vaig parlar amb aquest parell de batlles doblats de caçadors de Portfer del Solsonès, batlles molt contundents. En el cas del turisme rural, vaig visitar uns apartaments de Clariana de Cardener, la jove de la qual era professora de literatura, allò que passa amb els vasos comunicants de l'Institut de Solsona, que m'hi havien fet anar a parlar justament de la novel·la, i vaig pensar, calla, ara doncs, potser et parlaran de com s'ho van manegar per muntar aquest parell de... I sí, i els apartaments que vaig veure els vaig intentar... llavors vaig veure que es podia obtenir informació exacta a la pàgina web on s'anunciava. Però esclar, no hi ha res com anar-hi, que t'ho expliquin, veus els arbres que hi tenen allà, veus una mica la distribució. Llavors tu, clar, tu fas circular els personatges una mica doncs, trepitjant ferm, no? O trepitjant més ferm. I finalment, i acabo, doncs també em va interessar d'entrevistar-me amb representants del món, diguem-ne, de la mecànica, en dues o tres ocasions, des de parlar amb els responsables de la concessionària John Deere de Vic, per un capítol final i àlgid de terres de lloguer, que m'interessava, veiem a quina profunditat, també m'hauria pogut dir un pagès, i de fet un pagès m'ho va acabar confirmant, no? A quina profunditat anaven les arades de 5 i 6 pales, perquè a mi m'interessava per tal de saber si anant a una profunditat o a una altra es podia malmetre l'estructura subterrània que alimenta un camp de golf. Clar, si vas només a dos pams, poder no acabaràs de fer mal, però si vas a més de mig metre, poder ja, diguem-ne, arruïnaràs l'equipament. En aquest cas, un pagès que d'alguna manera venja l'expulsió, no?, de la qual ell se sent víctima, perquè va ser combinat a abandonar el mas. I, en segon lloc, també em va anar bé assistir a una fira la Fira de Reis, el dia de Reis, o sigui, el dia 6 de Montclar, un municipi del qual ja havia conegut aquella fonda, des d'on havia visualitzat el personatge que m'interessava, perquè allà, entre altres expositors, hi havia uns mecànics de Montmajor amb els darrers models de tractors, en aquest cas de la casa Case, nord-americana, que eren tractors intel·ligents amb una altitud, amb unes rodes que bueno, de 2 metres, les de darrere, les grosses, i a dins una cabina que era un robot, era un ordinador que t'agafava les dades GPS i via satèl·lit, doncs el tractor sabia què mesurava el camp, de manera que llaurava sol, llaurava, estripava, trullava, sembrava sol, només amb el tractorista a dalt, que com que ja havia accionat el programa, només quan s'arribava a la punta del tractor no sabia, això es veu que ja a Amèrica ja ho han arreglat i els pagesos s'ho miren des del porxo, veuen el tractor que va sol i va llaurant sol. Aquí encara no hi hem arribat, falta aquestes repliques. Quan arribava al marge, girava a la dreta o a l'esquerra. Però llavors, a més, llaurava amb una velocitat exacta, de manera que si hi havia un repanxó, el motor s'agafava aquella punta de gas que necessitava i no pas la que el peu humà, que a vegades et passes de més o de menys, no? O sigui que fins i tot estalvi energètic, no? És a dir, per gastar menys gasoil. O sigui, vaig quedar meravellat. I en un capítol de la darrera novel·la, jo hi faig com un incís en què dos pagesos diuen amb aquests tractors nosaltres no els podem pas comprar, on vas a parar, jo fins que no em falli el massa i no em falli, diu, on aniré tirant, diu, això només s'ho pot comprar un ric o... Aquestes coses, aquestes discussions que es tenen a pagès també, no? Etcètera. Bé, i dit això, doncs jo ja ho deixo aquí. Jo abans hauria volgut dir-vos també això, doncs, que sempre he escrit sense l'assistència de la musa, com els passava als poetes antics, no? Canta de la còlera funesta d'Aquiles,
o com comença l'Odissea, cantaré aquell home ardit que tantíssim errà després que de Troia el sagrat Alcàsser va prendre. Aquestes invocacions a la musa que aquests poetes antics doncs, podien recórrer, i no, en aquest cas, potser d'agrair la inassistència de la musa, perquè, és clar, si la musa m'hagués assistit, tota aquesta feina tan, diguem-ne, divertida, una mica aventurera, xafardera, perquè de vegades et sents això una mica detectiu o espia, no? En alguns casos, clar, m'ho hauria perdut. Per tant, jo dic que ja m'està bé no comptar amb el seu ajut. Dic que, d'aquesta manera, què vol dir? Doncs mira, que ens hem de remengar i que hem de fer el nostre propi treball de camp. I tot això que aprenem, perquè clar, com us he dit, la limitació vital i intel·lectual, perquè en el fons tots som rucs de mena, perquè tots sabem una mica sobre allò que ens han explicat, allò que, però som una colla de rucs, però hi ha gent que es pensa que... No, sabem el que sabem i ja n'hi ha prou. Per tant, si vols parlar de mons que no coneixes, has de xafardejar, has d'empipar els altres, i alguna cosa o altra doncs, n'acabes extraient. I per això us dic jo, que he acabat doncs, concertant aquests dos àmbits que semblen dispars o antitètics, però que en el fons es donen la maneta, no? Que són el de la recerca o documentació i l'escriptura literària, que jo penso que és una mica el que, Jordi, em vas demanar que pogués explicar. Doncs no ho sé, ja, fins aquí el que us havia de dir. Sí, fantàstic, eh? Em sembla que no regalaré més llibres a la meva mare i els llegiré jo. Però clar, això també va en detriment de no remengar-me buscant informació pel meu àmbit, no? Però sí que faré un esforç aquest any de llegir aquesta novel·la de la teva infantesa, perquè realment m'ha agradat com ho expliques també. Perquè hi ha gent que escriu i quan els coneixes et treuen les ganes de llegir. En canvi, a tu m'ha passat que tot i els anys d'amistat no havia tingut mai com la curiositat de llegir-te i avui me n'has fet venir moltes ganes. Per tant, gràcies per aquesta picada d'ullet. I també volia dir, ja que ets aquí i que hi ha molta gent que escriu, hi ha gent que busca, hi ha gent que fa relat, hi ha gent que li agradaria, hi ha gent que el voldria fer millor. Tu què els hi aconsellaries? Un consell directe, clar, precís i contundent. Val la pena escriure? Ens cal escriure? Per què vols que... Dóna'ls un consell així una mica jo contundent. Només dic... molt bé, Jordi. Jo només diré una cosa. Penso que hi ha un requisit fonamental davant de si, de si et poses o no et poses, que és que o sigui, tu t'has d'enamorar de les paraules. Tu has de ser un enamorat de les paraules. Això en clubs de lectura ho insisteixo. Si no t'agraden les paraules, no, perquè no, les coses no sortiran bé. Llavors, si realment t'agraden les paraules, què vol dir que ja t'agrada llegir? Per tant, demano això, lectura regular, continuada, d'autors de casa i, o d'autors de fora via traducció. Llavors, clar, jo sempre procuro parar-me la trampa d'escriure un primer capítol. Clar, un primer capítol, en el cas d'una novel·la, no? En un primer capítol ja et serveix, mira, en aquest cas, a partir d'una crònica d'un diari. Clar, la lectura d'una crònica d'un diari que em va servir una escena d'indignació profunda, no? I, esclar, això ja em va permetre de dibuixar uns primers personatges que a vegades no són els més importants, potser tu penses, però a mesura que avances aquell que havia de ser tan important, potser acaba sent secundari, i un que encara no ha aparegut, que treu el nasset al cap de tres capítols, poder, un to,
O sigui, el perfil d'uns primers personatges és un to i llavors un estil. Perquè a vegades n'hem parlat amb vosaltres. La literatura bàsicament és estil, eh? Allò que deia el Flaubert. L'escriptor és el seu estil. Parli del que parli. Un escriptor s'ha de reconèixer en la cadència, en el ritme, en la música de les frases. Jo diria, i l'has de poder reconèixer tant si escriu, bueno, ja, si escriu un vers és una cosa, també és veritat, no? I si escriu un article de diari és una altra. Però hi ha un potencial comú que jo dic que es repeteix en cadascun dels textos, perquè només sabem fer-ho com sabem fer-ho. I a vegades voldríem ser diferents, i temptejar noves vies, però al final el que acabes és seguint una sendera. Si aquella sendera, que és aquesta sendera de l'estil, no? Que hi ha un batec, hi ha una respiració, fins al punt que jo, no sé si us passa als que heu escrit poc o molt, per exemple, jo hi ha paraules que no les faig servir, no m'agraden, i n'hi ha que m'agraden molt, miro de dosificar-les llavors, o l'inici d'una frase, dius, no, amb aquesta paraula jo no puc començar una frase, però això ho vas trobant sobre la marxa. Hi ha una música interna, que això el Ciceró, el gran orador que va acabar com va acabar, pobre, mira, en palestres polítiques es va acabar una mica la tomba, l'any 43, uns sicaris a les ordres del Marc Antoni li van fer la pell. Ell fugia, però el van encalçar. Però que és l'autor a qui li hem d'agrair que ja escrivís no només els fabulosos discursos, de les catilinàries i les filípiques, sinó que va escriure tractats de retòrica, és a dir, donava pautes sobre com calia construir el discurs ideal. Era un home que anava a sentir el discurs d'un rival i quan arribava a casa el feia escriure de memòria, tenia una memòria prodigiosa, el seu esclau, i llavors ell preparava la rèplica amb un text més d'alt voltatge oratori. No? Llavors és això. Però clar, llavors com s'ho sap un mateix? Home, a vegades també va bé que algú de la vora proper també t'hi pugui dir alguna cosa. Nosaltres, clar, els que tenim una formació filològica, d'entrada, clar, hem llegit uns autors i ens hem empaltat, no?, d'uns paisatges verbals, no?, via vers, via conte, i que ja ens han donat unes opcions. No? Llavors, naturalment, cal que el text, doncs, tingui un timbre personal. I a vegades jo dic que la millor manera de començar és escrivint versos, perquè en cada vers, com deia el Miquel Martí Pol, s'hi juga l'existència, perquè clar, un vers és una línia breu, i si hi ha una peça que grinyola, una paraula, pot ser una preposició o una conjunció, que dius, ai, que innocent, sí, però et pot malbaratar. Et pot malbaratar tot aquell vers. En canvi, bé, en una prosa és veritat, a vegades. Però clar, si tu has cultivat el vers, tu ja pots afinar més si et llances llavors a la prosa, a la narrativa. Perquè els beneficis del cultiu de la poesia han de poder revertir, i a vegades això ens ha passat quan hem llegit prosistes que han escrit vers. Per exemple, Miquel Àngel Riera, de Mallorca. Jo, amb altres companys, dèiem, és el millor que tenim. Si heu llegit mai aquella tetralogia sobre la Mallorca rural, Vida i tragèdia, ara no me'n recordaré, no sé com, Morir quan cal, Panorama amb dona i L'endemà de mai, no, primer L'endemà de mai, jo vaig estar un any només llegint aquest senyor, bueno, no només l'obra narrativa, sinó també els versos, que és un home que havia arribat a escriure, t'estim tant que ja et pots morir quan vulguis. Que clar, a la mallorquina, clar, es veu que és un vers que havia corregut per tots els antres de Palma. T'estim tant, Déu és la carn. Clar,
Clar, aquest home estava molt entrenat. T'estim tant que et pots morir. Perquè, clar, és que ja està, és que ja t'he estimat tot el que podia. Era notari. Bueno, un home que quan es llença a fer narrativa, bueno, és Miquel Àngel Riera, us el recomano. Si va escriure 15 obres, les he de tenir totes i algunes repetides. Vull dir que la poesia et permet acariciar la llengua. Perquè sospeses, ja no diré paraula a paraula, síl·laba a síl·laba, ja no dic si vols escriure en mètrica, però també en vers lliure, síl·laba a síl·laba. És una feina d'orfebre, d'ebenista. La poesia et permet llavors? No, perquè et pots sentir més segur quan temteges la prosa, la narració, sigui conte, novel·la. Clar, jo recomano això, lectura, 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 i llavors amidar-se un mateix fent temptejos, esclar. Si no surt un vers, llavors, doncs vinga, a començar un dietari, si convé, no? Les coses que es viuen. Però dites a la teva manera. I si pot ser, amb una certa musicalitat. Això en Pere Quart, que ens estiuejava allà al poble, a Taradell, que l'anàvem a veure uns quants, van dir, hòstia, aquí tenim... Bueno, semblava un home escapat de la Bíblia, un profeta, no? I l'anàvem a veure i ens ho deia. Diu, la poesia, jo no sé què és, però tot comença amb aquesta, amb la paraula nua de la poesia. No sé si he respost. Jo volia fer un apunt que em sembla que contes molt la situació d'algú que vol escriure i li falta saber de què escriure. I aquí em sembla que poder el que tenim més és gent que no té cap ganes d'escriure, però vol explicar una cosa, però no té cap ganes d'escriure-la, ni de dedicar-s'hi a escriure, i si es pogués saltar, s'ho saltaria. O sigui, recomanes, si de cas poder, subcontractar un... que s'estimi les paraules, no? Poder. Bueno, jo de fet encara diria una altra cosa, com deia Carla Riba en la que feia famosa antologia del 51, els famosos poetes del seminari de Vic, el grup de Vic, que els diumenges baixaven a veure la República Argentina, bueno, Sergi Montserrallonga, Antoni Pous, que se'n va a Alemanya i morirà massa aviat, però en Sergi Mont molts el van poder aprofitar, o Ramon Cotrina, bueno, que juntament amb el grup de Barcelona, Moles, Triadú i Manent, doncs, són els dos grans grups que convoien Riba els últims anys, no?, de mestratge. Els deia, primer visquin i després... No, primer siguin conscients de la vida que són capaços de viure, i després apliquin-se a construir-la amb llarga paciència. Primer, siguin conscients de la vida que... No, aquí barrejo una cosa. Siguin conscients de la vida que viuen o que són capaços de viure i llavors apliquin-se, els tractava de vostès, apliquin-se a construir-la amb llarga paciència. Dit d'una altra manera, no forceu mai l'escriptura. És que vull escriure, perquè mira, la meva veïna ha fet un poema... Bueno, ja, com a joc es pot fer, però en principi, doncs, jo penso que si no hi ha una certa necessitat, potser no cal rebregar-te gaire la ment, però vaja, si n'hi ha ganes, doncs endavant. Sí. Bueno, jo tenia dues preguntes, però com que Jordi ja diu que anem fora de temps, només te'n faré una. És més aviat sobre estil. Tu ets catedràtic de grec, em sembla que he llegit. Mare? Ets catedràtic de grec. Sí. Sí, no, ja t'ho dic perquè, clar, el grec va en el sentit de si tu en el teu estil intentes fer un llenguatge complicat, d'aquests que posa al lector la necessitat de tenir un diccionari, o busques la paraula fàcil, no. Perquè en el grec pots fer molt derivat. T'ho dic perquè jo ara fa poc he acabat, no sé si aquí heu llegit l'Ulisses algú, l'he aconseguit acabar, m'ha costat molt. Bueno, és que... Però l'Ulisses
el James Joyce devia ser una persona molt culta i a més em sembla que el va escriure de molt jove, aquest llibre, als 20 anys, em sembla. Sí. També devia saber molt de grec. Ho dic perquè en una frase, no sé si la diré bé perquè ara ho dic de memòria, però deia em vaig deixar anar en les meves habilitats terpsicoidees, o alguna cosa així. Clar, tu terpsicoidees ja saps el que és perquè tu saps grec. Però si ho diu, em vaig deixar anar en les meves habilitats de dansaire. Sí, sí, sí. Això queda clar per tothom. Sí, sí. Però si dius terpsicoidees i diu no sap que terpsicoidees és la musa de grega, de la dansa... Clar, clar. En això em referia, sí, sí. Si el teu estil... Sí. No, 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 veiem, clar, els cultismes a vegades són inevitables si tens una formació, diguem-ne, clàssica, no? Però haver estudiat o haver llegit els clàssics, jo penso que el que et pot proporcionar és un cert mirament, un cert capteniment artesà, perquè per aquests autors la forma era molt important. Però mireu, jo per no escriure novel·les museu, jo sempre he intentat, perquè clar, podria haver fet una cosa, uns castells i uns artefactes purament formals, i jo penso que no, perquè la literatura ha de comunicar. Sempre he intentat, en la mesura del possible, recrear el que podem dir-ne la llengua viva, en aquest cas, de les nostres comarques, no? En aquest cas, clar, la llengua familiar, la dels avis, la dels pares, que jo vaig sentir de petit, amb tota la naturalitat, com cada un de vosaltres l'ha sentit de petit, de l'avi, del pare, de la mare, que és una llengua a vegades farcida de, a vegades, paraules que alguna potser no l'acabes de trobar en cap diccionari, perquè jo sempre ho he dit als alumnes, els diccionaris estan molt bé, són uns contenidors perfectes de paraules, són allà, a vegades n'hi falta alguna, però tant o més important és la llengua que gastem del matí al vespre, la llengua viva, la llengua amb què ens comuniquem, que està plena de girs, a vegades de vulgarismes, paraules que tenen un timbre, una música que ens connecten amb casa, amb casa nostra, amb la família, no? I de fet amb la història. Jo en la mesura que he pogut he intentat de manera dosificada d'explotar el lèxic, els girs, els renecs. Jo a vegades dic que la bona literatura també ha de, no, tampoc ha de prescindir del registre renegaire. Els personatges reneguen, perquè a vegades no poden suportar la situació. Llavors els has de poder dotar de l'insult o del renec apropiat. És a dir, el renec es pot convertir en un element literari. Llavors, la llengua viva també comprèn aquest... O sigui, la llengua viva comprèn tots els registres. I llavors, clar, els que tenim una certa formació literària, perquè hem anat a la universitat, podríem no haver-hi anat, llavors podem combinar una mica aquestes dues esferes, És a dir, el doll de llengua viva. Jo recordo quan era l'autònoma. Uns anys m'estava amb la meva iaia materna, que mentre abans de l'hora de berenar em deia Toni, no et torno, no, bueno, dic, traduïa Homer, dic, però m'explicava una facècia de la Guerra Civil, pensava, la iaia Maria parla millor que qualsevol professor que t'ha parlat aquest matí, i tan savi que va, i és doctor, no sé què, la iaia és més que doctora. Jo pensava, aquesta llengua vibrant, dúctil, fresca, natural, tenia una professora de català que, bueno, que em cuidava. Llavors l'endemà ja tornava a escoltar el catedràtic que era molt bo en la seva matèria, però no gastava aquesta llengua viva. Perquè jo penso que la llengua del pagès, del llenyataire, del botiguer, del caçador de bolets, aquesta és la llengua que, a més, és la que està potser més en perill d'extinció, perquè només ens han faltat els mitjans de comunicació, perquè sentim la fonètica que sentim. Ara encara tenim una sort, que el 324 han fitxat una noia que va ser alumna meva, coses de la vida, una noia negra, la Bea Duodu, la millor alumna de grec i llatí de la seva promoció.
criada a Vic, escolaritzada a Vic. La gent diu, clar, tu et gires d'esquena? Aquesta noia, és que no falla ni una síl·laba, amb una no sé si l'heu sentida. Supera, o sigui, ja el primer any, eh? Bueno, ja va anar a fer pràctiques el 9-9, vull dir, de seguida... Doncs això, la llengua humana. Es diu Beatrice, bueno, Bea Duodu. La veureu, eh? És la primera noia que... Bueno, la gent de l'institut presumim que tan malament no ho van fer. Vull dir, els professors de català o d'anglès... Era una noia així, molt atenta. Vull dir, i bueno, havia parlat català, perquè la família va arribar de petita a Vic. Eh? Doncs això, jo com a autor de novel·la sempre he intentat, salvant la mesura del possible, aquesta riquesa, aquesta riquesa incomparable de la llengua viva, que a cada comarca es gasta la que es gasta. I naturalment, doncs, jo doncs, intento en la mesura del possible doncs, de recollir aquesta llengua de la plana de Vic. Els que sou de la plana, si sou del Baix Camp o sou del Maresme, doncs recollireu la llengua corresponent. Vinga. Bueno, sí, és que hem d'anar a sopar, eh? I a les 10 hem de tornar. Una mica que et quedes a sopar o no? Sí,